Varen fer la tercera volta, varen començar la tercera volta a Mallorca amb motoret, que no és un mobilet, com qualcú se pensa, perquè en motoret sí, hi ha diferents marques, com pugui ser una Derby Antorcha, que va venir l'any passat, Duxon, que pugui ser una Lambretta petita de 49, sempre parlant de 49 centímetres cúbics. I varen començar de fer la nit, doncs varen anar cap a Campos, cap a Llumajor, cap a Palma, Pondinca, i vam arribar fins a la banda de Calvià, inclús a Galilea, que hi ha moltíssimes de costes perquè els motorins estan petitets, però que són autèntics titanes, com dèiem, i després ja cap a Esportles, i també vam cap a Valldemossa i Costa, i cap a Deià, menys mal que hi va haver de Deià, cap a Solla un poc de pausa, perquè era costa per avall, però després d'haver dinat costa per amunt, cap a Es Gord Blau, Puy Major, bueno, no vàrem arribar a Es Puy Major, però Es Gord Blau, i llavors ja fins cap a Lluc i cap a Esport de Pollença. Hem pernotat en Esport de Pollença, les famílies estan vengudes, han passat una nit molt agradable, i avui de matí hem tornat per aquí, hem fet l'altra banda de Mallorca, hem dinat aquí a la Ratjada i som aquí. I ara continuarem cap a Son Cervera, cap a Cala de Mallorca, Porto Cristo, Cala de Mallorca, Porto Colón, Sorta i Falaneig. I així haurem concluït la tercera volta.